Prevenció. Aquesta és la clau. Les unitats de prevenció comunitària en conductes addictives ho sabem bé. Que on estem, què fem, quantes som. Som 86 unitats de prevenció comunitària en conductes addictives i ens diguem UPECAS, composades per més de 100 professionals a tota la comunitat valenciana, ubicades al teu ajuntament, molt a prop de tu, treballant de manera transversal a tots els àmbits de la vida dels nostres pobles, des de 1997, fa ja més de 20 anys. Obrint els nostres despatxos per a acompanyar a les persones que necessiteu atenció individualitzada. Passa! Entra! Fent prevenció escolar per a la infància i l'adolescència, als col·legis i instituts. En contacte directe amb els centres d'atenció primària i les UCAs, per a donar suport en l'atenció i assessorament en temes d'addicció. I també cuidant que les nostres festes siguin divertides i saludables. Coneixement! Promocionant en temps d'oci hàbits de vida saludable. Organitzant grups de pares y mares a escoles y els instituts. Tampoco pongo horarios, O sea, tampoco os penséis que estoy aquí a las 9 los deberes, a las 10. No. Se levantan 11 de la mañana, desayunan y se ponen a hacer los deberes a su bola. Formant a mediadors i professionals en addiccions. També als mitjans de comunicació locals, a les xarxes socials, amb ferramentes lúdiques i participatives. Des de l'esport, la música, l'art, el treball en xarxa és una de les nostres claus d'actuació. I actuem a tota la comunitat valenciana, en col·laboració amb totes les regidories dels nostres ajuntaments, perquè la prevenció és cosa de totes i de tots. Contagia't de prevenció.